La següent pregunta és sobre la preparació de la candidatura Barcelona-Pirineus als Jocs Olímpics i Paralímpics d'hivern. Formula la pregunta en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya la diputada senyora Anna Geli. Consellera, bon dia. La nostra qüestió i destacada programa en la preparació de la candidatura en els Jocs Olímpics i Paralímpics d'hivern Pirineus-Barcelona 2030. Els Jocs Olímpics són una oportunitat d'emplaçar Pirineu en mapa tant a nivell intern com a escala internacional. Aquests darrers anys, els territoris i estacions de Pirineu, com ara Molina o Baquera Beret, en també té un exemple, han acollit amb succés esdeveniments internacionals de copes i campionats del món en les modalitats olímpiques d'esquí alpin, uns o snowboarder cross. És important aprofitar l'impuls olímpic en generar i atreure activitat econòmica en tot mete èmfasi en la sostenibilitat i evitar riscos innecessaris de la dels dies que puguen durar les competicions. Era taula de treball permanent de la candidatura de més de 50 representants dels caps llocs del país, com Aran, era Ribagorça, Xobiran, Autorgell, era Cerdanya, Ripollès, Berguedà, i força especialment Barcelona, que ja des de l'any 1992 ha devingut un rol de capitalitat esportiva a nivell mundial, han de poder crear una doble centralitat, Pirineu i Barcelona, i apostar per a millora de l'hilat ferroviari, viari, dels telecomunicacions i centres esportius, emeten valor a la cultura, a la tradició, a la modernitat, a la revalorització de Pirineu, Barcelona i Catalunya, pendent tot eren. L'esport forma les persones des de l'escola en què ara vellesa i un element educatiu entre els esportistes d'elit com entre els que l'utilitzen entre l'equilibri psicofísic. Els treballs de la Secretaria General de l'Esport són essencials en aquest sens, són que, com a donada, en son programa de nou rendiment català ha procurat el 47% del medaller català en els Jocs Olímpics i Paralímpics de Londres i el 35% de l'expedició d'esportistes catalans als Jocs Olímpics i Paralímpics d'hivern de Sochi. I en aquest sens, consellera, que des de Junts per Catalunya volem preguntar quines són les mesures i les accions previstes en aquest programa de preparació de la candidatura en els Jocs Olímpics i Paralímpics d'hivern Pirineus-Barcelona 2020. Gràcies. Gràcies, diputada, per respondre.